Bueno, en primer lloc això, em dic Sergi, soc del grup Defensa del Ter i som una entitat ecologista de la conca del Ter, doncs que és un riu de això, interior d'aquí a Catalunya, que ja pateix un trasbassament cap a Barcelona des de l'any 60. Tot de la zona d'on jo soc, que és la part diguem, de pantans, que no sé, pantans aquest riu, cap en amunt, la part alta, tenim una sèrie de problemàtiques de fa anys, sobretot vinculades no tant amb el trasbassament, sinó amb la generació d'energia hidroelèctrica, que està ple de rescloses que van tenir al curs del riu, i a la meva regió, a la meva comarca, doncs, d'una concentració d'un model ramader de la producció de porcs per l'exportació, de carn barata, doncs per tota Europa, per tot el món. I, bueno, fes aquesta contextualització, doncs, us llegeixo la distopia. Diu, comarca d'Osona, any 2040, és a dir, situant en el futur. El número de porcs a la comarca supera els 6 milions. És impensable parar el creixement de la producció, mort i explotació de porcs. Els porcs, final del món. Els boscos han estat talats degut a la necessitat de terres per abocar els purins. Ja no queda cap petit pagès, només esclaus de la carn. S'ha ampliat l'eix transversal, que és una carretera que ens travessa, amb dos carrils més, i també s'ha fet un tren de mercaderies, anomenat vulgarment com el tren dels porcs. Finalment, han doblat la línia de tren de Barcelona a Vic, per tal de poder portar el menjar que necessiten els porcs des de l'exterior. La boira de la comarca d'Osona és àcida, degut a les emanacions dels aqüífers i els antics pous de fracking. També és una comarca que hem estat això, amenaçats per perforar-la i extreure en gas la fractura hidràulica al fracking. Tot això d'on ve, diu. L'any 2020 s'aprovaren diverses prospeccions de fracking a la comarca d'Osona, que provocaren una gran deforestació i contaminació dels aqüífers. S'usaren els purins per tal de fer les prospeccions. Les declaracions del ministre d'Energia varen ser les següents. Degut al preu dels combustibles fòssils, és necessari que usem el gas emmagatzemat a sota la comarca. Tanmateix, el fracking consumeix molta aigua, doncs proposarem l'ús dels purins, dels porcs, per la realització del fracking. El procés es farà de tal manera que serà impossible que el purí acabi. El procés es farà de tal manera que serà impossible que els purins acabin contaminant els aqüífers. A més, per tal de generar més biogàs, enterrarem part de les restes d'aquests escorxadors als pous de fracking. Imagineu-vos, podrem generar llavors biogàs en un futur. L'any 2025, degut al canvi climàtic i als efectes del fracking, les fonts de la comarca, les fonts d'aigua, varen deixar de rajar. Els aqüífers ja no recarreguen. L'únic que arriba als aqüífers són els purins. La poca aigua que queda ja no és aprofitable. El número de porcs es situava llavors als 3 milions. L'aigua que arriba a la comarca ho fa a través d'un gran tub que ve de les dessalinitzadores que ocupen bona part de la costa i de canalitzacions d'un riu que s'havia anomenat en un temps enrere el Ter. El riu ha desaparegut. L'aigua es fa passar per un canal on s'aprofita fins a l'últim gram l'energia potencial i llavors va a les potabilitzadores. En aquest context, el president de la Generalitat expressa: els aqüífers amb l'aigua contaminada no donen cap tipus de rendiment econòmic. Cal revaloritzar-los i aprofitar aquests dipòsits naturals que ens brinda la natura per tal d'emmagatzemar el purí fins que pugui ser usat a la terra. I dic més, allò que en dèiem Ter ja no existeix, però podem usar el canal natural que queda per fer circular els purins i obtenir un cert grau de degradació natural. Aquesta proposta és gratament aplaudida pels 5 grans del sector que dominen la cabana porcina, la indústria del porc. L'any 2035, ja ens hem acostat al present, es crea un superordinador que està connectat a totes les basses de purins de tota la comarca. Aquest superordinador calcula quan s'han de buidar aquestes basses i on s'han de buidar. Disposa del control d'infinitat de puriductes, que són uns grans tubs per on circula el puri, que connecten les diverses basses amb els aqüífers. Des dels aqüífers es bombeja el puri als camps. La cabana porcina supera ja els 4 milions de porc. Els purins usats als camps són un 10% dels purins generats. Les fonts tornen a rajar, però ara ragen purí. Continuando con la distopía,
y viendo la realidad, en el proceso participativo de la directiva marco de agua que se hizo en el TER, las corporaciones, los grupos económicos que gestionan la cabaña porcina, como tienen exceso de purines, propusieron fertirrigar los bosques, es decir, lanzar purines desde avionetas por los diferentes bosques de Cataluña. Y la propuesta fue considerada, valorada y aprobada hasta la reunión final, donde se descartó de momento. O sea, que esta ciencia ficción de usar los acuíferos como reservas de purines no es tan ciencia ficción. Hay un problema de exceso ahora mismo. O sea, ¿os imagináis una avioneta lanzando purines en un bosque? O sea, las ardillas volviendo a purín. En fin, un desastre. Entonces, hay un problema de exceso que no hay cómo resolver. Y cada vez va creciendo, creciendo, creciendo. Entonces, ante los purines tenemos que ver el exceso. Clar, nosaltres veiem això, fa anys que treballem això. Nosaltres fa anys que treballem això i realment vam començar molt preocupats per la contaminació de les fonts. La cultura de les fonts és una cultura centenària, mil·lenària dels pobles, de relació amb el recurs més essencial que és l'aigua, no? Per la vida. I començar a detectar fa 15-20 anys que començava a sortir això, nitrats per les fonts, que sortien contaminades i que deixaven de ser potables, doncs era una concentració molt frustrant. I el que vam haver de fer era una mica com això, estirar el fil, que això, al fons, doncs, la contaminació era una conseqüència, un final d'una tuberia, en què hi havia tot un model ramader, tot un model pensat per l'exportació, un model intensiu, que s'alimenta de la soja que entra pel port de Tarragona i que alimenta els porcs, i que s'alimenta d'aquests purins que no es poden gestionar amb els camps que tenim, s'escampen per tot el territori català. Si de fet hi hagués control de tot això, també poder hi hauria alguna possibilitat de millora, però la situació també és això, que no hi ha cap tipus de control en la realitat del que passa amb aquests purins. I en fons això, el que demanem des del grup ja és això, doncs, refer l'inici d'aquest tub i anar a plantejar quin model ramader volem, i si realment la pagesia del territori s'ha de guanyar la vida, una mica extrapolant el discurs de la sobirania alimentària, que comentava al matí en Pablo, també, el que ha passat a Amèrica Llatina i altres comunitats que estan produint els plàtans per les postres d'aquí, del món occidental, doncs ara també està condemnant això a la pagesia d'aquí, que estan entrant en aquests sistemes superintensius, superexportadors, superproductivistes, i la pagesia ja no es menja els seus aliments, la pagesia va comprar el Mercadona. I el que estan produint s'està exportant, i és aquesta lògica desenfrenada del productivisme en pes en part pels grans organismes internacionals, Unió Europea, i és una mica la lluita que des del territori, en aquest sentit, intentem alçar aquesta bandera.